La transferència lateral és la transferència més utilitzada en els pacients que han sofert d'una amputació. En un principi, aquesta transferència serà assistida per una o dues persones per aportar confiança en el pacient i entrenar la seva habilitat. L'objectiu final, si és possible, és que el pacient arribi a realitzar la transferència de forma independent. La transferència en planxa lliscant és recomanable els primers dies després de l'amputació. Més endavant no serà necessària. Col·locarem la cadira de rodes de vora el llit en el costat de la cama sana del pacient, activarem els dos frens i llevarem la barrera lateral més propera en el pacient. Per realitzar la transferència amb ajuda d'una persona, el pacient ha de tenir la suficient força i equilibri per asseure-se a la vorera del llit i inclinar-se perquè el terapeuta pugui col·locar la planxa davall de la cadira de la seva cama sana, creant un pont segur entre el llit i la cadira de rodes. El pacient col·locarà una mà a l'extrem de la planxa i l'altra a damunt del llit i haurà de fer petits desplaçaments amb ajuda del terapeuta col·locat davant d'ell a nivell de les caderes. Per fer la transferència inversa, seguirem els mateixos passos que abans. Cadira de vora del llit, activarem els frens i llevarem la barrera lateral. El terapeuta ajudarà a col·locar la planxa davall de la cadira de la cama sana. El pacient col·locarà una mà a l'extrem de la planxa i l'altra a damunt de la cadira de rodes. I haurà de realitzar petits desplaçaments fins a aconseguir passar en el llit de manera completa. El terapeuta, col·locant davant d'ell, l'ajudarà a nivell de les caderes a realitzar aquests petits desplaçaments. La transferència sense ajuda la realitzarà el pacient quan tingui la força, confiança i equilibri suficients per realitzar-la de forma independent. Col·locarem la cadira a vora de la cama sana, activarem els frens i llevarem la barrera lateral. El pacient col·locarà un coixí a damunt de la roda i dels components metàl·lics de la cadira i el llit, creant així un pont entre ambdós. Amb ajuda dels seus braços, haurà de fer petits desplaçaments per anar avançant a poc del llit a la cadira. Pacient independent per la transferència. La cadira de rodes a vora del llit, activarem els frens i llevarem la barrera lateral de la cadira. La cama sana serà la més propera en el llit. Col·locarem un coixí entre la cadira i el llit a forma de pont, tapant la roda i components metàl·lics i omplint possibles forats. El pacient, amb ajuda dels seus braços, haurà de fer petits desplaçaments fins a arribar per complet en el llit.